Que aniràs de colònies aquest any? No, però si anés... Però si anés, hi aniria amb dos amics. No, quatre. Jugaré al mocador. Un, dos, tres, ja. Seria superguai jugar un partit de futbol amb tres pilotes. Aquí, passa, estic sol. Aquí, una ratlla i l'altra ratlla, i a sota, unes altres dues. Vull trobar coses que són secretes, com els tresors. A les colònies hi ha boscos secrets, perquè hi ha fades. Això t'ho dic en sèrio. Seria molt guai fer una cursa de cavalls. Trobar gossos de dinosaures. Proves de fil tonto. Ui, he d'aguantar l'equilibri! Anirem a la foguera, explicarem històries de por. Això sí que és guai. Me'n vaig amb uns amics al bosc i ens trobem un home llop. I nosaltres sortim corrents. Un, dos, tres, ja! T'has mogut! Ajuda'ns a que no les hagin d'imaginar. Aquest estiu, cap infant sense colònies. I... Ja està.